Victòria per la mínima del Molins de Rei Club de Futbol a casa contra un Pallejà que visitava el Municipal Josep Reig, tercera taula. A la primera part, els molinencs van buscar la porteria rival constantment, mentre els visitants ho feien puntualment amb accions aïllades. Els tres homes atacants dels molinencs, Agudo, Capella i Xufo, van estar molt participatius, ajudats també d'un mig del camp molt fort amb Oleguer, Gossa i Torelló. L'únic gol del partit va arribar gràcies a Carles Capella, amb un gran llançament de falta, sense gaire angle, pel pal curt, on el porter no va poder arribar. El Molins dominava el resultat i el joc, i així va arribar el descans. Ja a la segona, les ocasions es van repartir més, però el Pallejà no feia mèrits per empatar. El Molins es trobava a gust, i Agudo va tenir una jugada amb un penal polèmic, on l'àrbitre no va xiular. Criado entrava per un Xufo, ja desgastat, que havia fet un gran treball físic. Àlex Agudo veia la segona groga per una estranya jugada. Saltava l'alarma al Municipal Josep Reig. El Molins tenia que afrontar els últims 20 minuts amb un home menys. Finalment, els molinencs van resistir patint i l'equip torna a sumar una victòria important, a casa, davant d'una graderia plena d'aficionats dels dos equips. Estem amb Joan García, míster del Molins de Rei Club de Futbol, que ha guanyat avui per la mínima contra el Pallejà. Joan, quina valoració faries del partit? Home, primer de tot, felicitar els nois pel treball que han fet, perquè bueno, no era un partit fàcil, les circumstàncies d'haver perdut la setmana anterior, jugues contra un equip que fora ho havia guanyat tot excepte un partit que havia empatat, i bé, bueno, un partit que se'ns ha posat de cara amb l'1-0, la segona part ha costat, arrel de l'expulsió d'Àlex, totalment injusta, però bé, el que comento, l'equip ha treballat molt, s'ha sabut mantenir el resultat i bueno, tres punts molt importants. Moltes ocasions hem vist a la primera part, però només un gol, aquest gol, un golàs de Capella que ha fet de falta. Potser ha faltat alguna cosa més, no?, per fer més gols al marcador, no sé. Sí, aviam, a diferència d'altres partits, sabíem que avui pues, era molt important estar forts en defensa i fer-nos forts, sobretot concedir poques ocasions i intentar no encaixar. Ha sortit bé, després doncs, bueno, sabem que ofensivament sempre creem ocasions, tenim jugadors doncs, que en qualsevol moment donat et poden desequilibrar i et poden generar una ocasió, però avui la consigna era sobretot ser forts defensivament, intentar no encaixar gol i a partir d'aquí doncs, la que tinguéssim intentar aprofitar-la. Comentes la fortalesa defensiva, segurament també al mig del camp amb dos homes com Oleguer, que hem vist, que ja ens vols comentar fa unes setmanes, que l'estem provant al mig del camp, i Gossa també, que és un més de concentració, diguéssim, no? Segurament al mig del camp buscaves, i Torre també, no? Que no és Capella, a mitja punta. Sí, aviam, sobretot al mig camp buscàvem gent de treball, gent que per alt també ens donés solucions, perquè sabíem doncs, que el Pallejà intenta iniciar, però quan li costa acabar llançant, sobretot amb el seu central esquerre, que té un desplaçament molt, molt bo, i la intenció era aquesta. Després doncs, són dos jugadors que en pilota doncs, tenen criteris, saben jugar a un toc, a dos tocs, bueno, tenen cosetes, però sobretot avui la idea era que defensivament l'equip no patís o no concedís ocasions senzilles o simples com ens va passar el partit anterior. Comentaves abans que l'Esparreguera havia perdut. No sé, estem veient els primers classificats de la taula, els 4-5 primers, un pèl d'irregularitat, no? Potser en aquestes primeres jornades no hi ha cap un que diguéssim que s'està escapant molt. Ja està sent molt, molt competit, no? Sí, aviam, a diferència de l'any passat o de fa dos anys amb el Sant Esteve i la Guàrdia, si no recordo malament, que bueno, van agafar una ratxa de 15 partits sense perdre i es van distanciar 10-12 punts del segon, aquest any no. Aquest any estem veient que és un grup molt igualat, que el 14è pot empatar amb el segon o pot guanyar el primer i que cada partit ha de ser pues, és una història diferent i s'ha d'afrontar pues, amb la màxima il·lusió, amb màxima intensitat i a partir d'aquí doncs, afrontar-lo amb ganes. La sort és el que comentava abans, que avui era important doncs, perquè la setmana que ve juga Pallejà Esparreguera, que és segon contra tercer, llavors clar, avui sabem que un dels dos es deixarà punts o inclús els dos, no? Tot i que nosaltres doncs, també tenim un desplaçament complicat, que és el camp de la Penya Recreativa, que segurament sigui un dels camps més difícils de la categoria. Però bueno, content pel treball i content pel resultat. Serà un partit complicat, no?, aquest, el camp dels Pajaritos, amb uns Pajaritos, si no m'equivoco, estan cinquens, a pocs punts, cada cop més a prop, segurament voldran fer la guitza una mica i col·locar-se allà dalt, no? Serà un partit segur. Sí, bueno, i ara ja també juguem, o ja portem 3-4 setmanes jugant amb el hàndicap de que quan vas primer tothom vol guanyar el primer i sempre doncs, donen aquest plus d'intensitat o de motivació que fa que costi. A part, els Pajaritos és un equip que, bueno, molt complet, molt compensat, gent veterana, gent que porta i que coneix molt bé la categoria,
ahir va, no, perdona, avui ha perdut 2-1, bueno, això fa que li traiem 3 punts, però bueno, últimament s'havia enganxat a la part alta, i el Vallirana igual, el Vallirana avui ha guanyat 0-4 o 0-3 al camp de la Guàrdia, i és un equip doncs, que amb els entrebancs que hem anat tenint els 3 de davant aquestes dues últimes jornades, doncs bueno, s'ha enganxat un altre cop amb aquest grupet de 4-5 equips que estem allà. Doncs moltes gràcies, Joan, i molta sort. Gràcies a vosaltres.